Quin és el valor de la línia en valencià per a la societat valenciana? Doncs encara no és el que hauria de ser, perquè realment començarà o acabarà tenint el valor que li correspon quan ja no parlem de línies en valencià, quan l'ensenyament normal, habitual, siga l'ensenyament en la llengua del país, com en qualsevol país civilitzat. És a dir, el fet només de parlar de línies fa l'efecte com si fos una cosa minoritària, marginal, o una cosa així que va paral·lela, una línia que va paral·lela a la línia principal. Encara és la mentalitat de que la línia principal ha de ser el castellà o hauria, i això no és el que hauria de ser. Afortunadament sí que hi ha moltes escoles i en moltes poblacions on l'ensenyament majoritari o quasi de manera universal és en la llengua del país, i per tant jo confio, d'una banda, una cosa real. Jo crec que la societat, això des que va començar, ja fa, no ho sé, 20 o 25 anys, ho van assumir de manera més positiva de lo que podríem esperar després de segles, diríem, de desaparició del valencià com a llengua normal i formal i d'ensenyament. I se va acceptar bastant bé. El que passa és que després els poders públics i els successius governs de la Generalitat no han fet l'esforç suficient perquè això arribi pràcticament a fer-se normal i universal. I com un dels autors més llegits en valencià, quines possibilitats creus que dona l'ensenyament en valencià a la literatura en la nostra llengua? Formar una base de lectors, que no és poc, en qualsevol llengua que tinga la seva pròpia, diríem, literatura, hi ha una cosa fonamental, que és que per a llegir s'ha de saber llegir. Això és elemental. Els analfabets pobres, si no els han ensenyat a llegir, no saben llegir, i els que són analfabets en la pròpia llengua, tampoc no saben llegir en la pròpia llengua. Per tant, sense esta base, diríem, de normalitat de l'aprenentatge i de la pràctica de la lectura, des dels primers anys en què s'ha començat a llegir, des de la infantesa i des de l'escola elemental, doncs mal se pot estabilitzar una literatura. I en un moment actual en què la producció de literatura dels autors valencians i valencià és molt extensa i molt considerable i d'un nivell de qualitat equiparable a qualsevol altre territori, doncs realment el que ens falta encara és aquesta base de lectors. I aquesta base de lectors també en part no la tenim perquè no tenim una història recent de difusió universal com a cosa normal de la lectura en la pròpia llengua de manera habitual. I això pel que fa al consum, però pel que fa a la producció de literatura en valencià, quin balanç podríem fer? Bé, la producció, jo que ho acabo de dir, la producció jo crec que és una cosa bastant satisfactòria. De fet, mai en tota la història havien tingut un gruix de producció d'autors valencians en tots els camps, en narrativa, en obra dramàtica, en poesia, en assaig, en ciències socials, en història, en el que vulguis, és a dir, en tots els camps de la producció literària. Jo crec que tenim una quantitat d'autors i d'edicions, tant el que s'ha publicat dins del País Valencià, a València o a Alzira o qualsevol altra població, com el que es publica d'autors valencians que publiquen a Barcelona, doncs el volum en quantitat i en qualitat és molt notable. Mai hi havia hagut una mitjana d'autors tan gran i mai tampoc hi havia hagut els, no sé, 5, 6 o 7 o 8 noms que tenen una certa difusió, que són reconeguts o almenys vagament o concretament coneguts per la pròpia societat. I des d'aquest punt de vista jo crec que la situació és molt positiva, però si això se pot sostindre indefinidament sense una base sòlida i extensa de lectors i sense que això tinga també la seva resposta per part de les institucions públiques en el sentit de protegir la lectura, l'edició, reconèixer els autors i per part de la mateixa premsa, que una gran part de la premsa mateixa del País Valencià doncs dona ben poca importància als seus propis autors. Això, si no s'aconsegueix això, no se sap quant de temps pot durar aquesta situació que no és normal de tindre una bona producció literària en quantitat i en qualitat, però no tindre ni els fonaments, diríem, polítics i institucionals, periodístics per part de la premsa i els fonaments també en un públic lector que siga prou
eixa decalàs i eixa distància entre un nivell i un altre que no sé quant de temps se pot això mantindre. Jo espero que sí que se podrà mantindre. I ja per últim, penses que algun dia arribarem a una situació en el País Valencià en la que la nostra llengua no estiga minoritària i minoritzada? I això jo no estic tan segur. Això jo no estic tan segur si arribarem a una situació que poguérem considerar normal des del punt de vista lingüístic, i normal des del punt de vista lingüístic vol dir que la llengua pròpia, històrica, des de sempre, del mateix territori, del mateix país o de la mateixa societat, siga també la llengua majoritària en tots els sentits, en l'ensenyament, en la literatura, en l'activitat política, en l'activitat, diríem, econòmica i social, siga també la llengua d'ús normal i habitual, com en qualsevol territori. Arribar a lo que des d'aquest punt de vista hauríem de considerar normalitat, jo ho veig una cosa complicada i difícil. Per tant, donar allò que podríem dir l'equilibri de forces actual i el moment actual i aquesta espècie de procés històric de mala convivència de dues llengües, el que hem de fer un esforç de moment és per aconseguir que el valencià no acaba sent una llengua, diríem, marginada, minoritària i una cosa que comença a situar-se en perill d'extinció. I aquest esforç, diríem, de mantindre la llengua en un estat de salut suficient per a la seva pròpia perduració i per al seu propi funcionament social, això és una miqueta d'esforç per part de les institucions, les persones, l'ensenyament, els escriptors, editorials, els diaris, etc. Sí que se pot aconseguir perfectament.